El nostre grup es diu Mini Einsteins i són el Nil, el Karel, la Joana i jo, l'Eric. El nostre nanorobot es diu Eliminanos Plásticos 2.0 i elimina els nanoplàstics del mar. Hem triat aquest problema perquè el mar i els oceans estan cada cop més contaminats pels plàstics i està sent un gran problema per al medi ambient i la nostra salut. El nostre nanorobot té forma tubular i està recobert per nanobarretes d'òxid de zinc, que les hem representat amb aquests palets de colors. Quan els nanoplàstics toquin les nanobarretes d'òxid de zinc, amb l'ajuda de la llum del sol, es descomposaran en altres elements no contaminants. Col·locarem centenars de milers de nanorobot en un recipient transparent, que pot ser o bé una capsa que es pugui obrir per dalt o bé un cilindre foradat per dalt i per baix.